Doncs vinga, seguim aquí a Santa Perpètua i estem ara amb el capità del sènior. I a més, Ivan Sánchez, i aquest cognom ens diu que ets família del fundador del club, que va ser el teu avi. Sí, va ser el meu avi, efectivament, com tu dius. Va ser el fundador, la veritat és que des de ben petit ens ho ha ensenyat, com portar això a la sang, no? Per dir-ho d'alguna manera, i la veritat és que bueno, aquí seguim una mica el seu legat. Però t'ho ha ensenyat l'avi, i el pare i el tiet, perquè aquí la nissaga la teniu completa, no? Estem tots, aquí estem tots. La veritat, també el meu pare, al final tothom participa i s'involucra d'una manera o d'una altra, i entre tots ho anem tirant una mica endavant, no? És un club molt familiar, com ja hauran comentat, i bueno, és una mica la seva essència, no? Part de la seva essència. Clar, tu ets d'aquí del poble i has viscut les mamades, això com dèiem, des de petit, i també has vist tota aquesta evolució, perquè tu vas començar de molt petit i has vist tota l'evolució del club, no? I tant. Bueno, com tu dius, la veritat és que vam ser dels primers equips de base que va tenir l'Esport Sala, i bueno, ha sigut tot un creixement, tota una experiència meravellosa en aquest món i dins d'aquest àmbit, i no em puc queixar, la veritat, ha sigut tot un procés. Ha passat de ser un nen a ser un home i bueno, envoltat d'aquesta gent meravellosa. I fins a arribar de la base al primer equip, capità del primer equip, i ja vas viure un ascens la temporada passada. Suposo que un dels millors moments de la teva carrera com a futbolista, o no? Sí, evidentment. Bueno, com a tothom li agrada jugar, i més al primer equip, quan vius aquí a aquest poble i coneixes a molta gent. I bueno, la veritat és que hi ha hagut tot un període de canvis, i en aquest sentit bueno, creiem que estem fent una molt bona base i està començant a donar els seus fruits. Clar, amb aquest ascens de l'any passat i aquest ascens d'aquest any, o no? Perquè he parlat abans amb el president barra entrenador i diu que hem de pujar. No ho ha dit així, però sí que hi ha la il·lusió per pujar, això sí. Sí, evidentment és una expectativa que no ens havíem marcat, i bueno, estem aquí en la lluita, i bueno, queden 6 jornades i ja veurem com acaba el tema, però bueno, ens deixarem la pell. El que sí m'han dit és espectacular aquesta graderia plena cada dia que jugueu, per de nens de la base a tothom, l'ambient que s'ha creat, no? De que el poble està tot gairebé mig poble aquí, no? Sí, bueno, la veritat és que els últims anys hi ha hagut canvis a l'equip, al final tots els components som d'aquí del poble, coneixem molta gent, i tot això ha fet doncs, que mica en mica l'afició, no? Per dir-ho d'alguna manera, sigui un mes jugant, no? Quan juguem aquí els partits com a local. Molt bé, doncs escolta, moltes gràcies, Ivan, moltes felicitats i molta sort en aquesta fase final de temporada. Ja veurem.